El Palau de la Generalitat ha acollit la tradicional celebració del patró de Catalunya. El cardenal Sistac ha presidit de bon matí la missa a la capella de Sant Jordi, en la que han participat nombrosos polítics. Un cop finalitzada la cerimònia, l'arcabisbe de Barcelona ha baixat al claustre de la Generalitat, acompanyat pel president Mas, i ha beneït les roses de tots colors que envaïen el recinte. El cardenal ha aprofitat la vinentesa per saludar els presidents de totes les entitats socials que venen roses avui, diada de Sant Jordi, al claustre de la Generalitat.